que beneïm aquestes palmes que porten els infants i que porten els grans per acollir a Jesús. L'acollim com aquells que el van acollir a l'entrada de Jerusalem. Jesús està molt content d'estar tan ben acompanyat i que se l'estimin molt els infants i els seus pares i els seus avis.